No, està molt malament perquè estava molt unides. Que la gent que ha intentat suïcidar-se, generalment, ho torna a intentar. Però tot el que és de la psicologia és una pèrdua de temps. Però també vaig pensar que potser ella sí que necessitava venir. Que hi ha una cosa a la vostra parella que falla. Collons? Podeu baixar una mica la veu, sisplau? Sóc una cosa. Saber important. Jo penso que és interessant, De totes maneres, jo també, però de totes maneres, és cert que hi ha moments en què les persones